Bona tarda i benvinguts al Notícies. El Banc d'Aliments de Reus podria quedar-se sense magatzem. La venda d'unes propietats que llinden amb les instal·lacions ha provocat que una part d'elles hagin canviat de propietari i una sentència, ara aturada, els obliga a marxar. Es troben a la recerca d'una nova ubicació on poder instal·lar-se, un nou espai que també millori les condicions de conservació dels aliments. L'entitat ajuda a gairebé diàriament 37.000 persones a la demarcació. Tot plegat en un dimarts 25 de juliol, en què el Consell Comarcal del Baix Camp ja té nou president. És el republicà i alcalde de Riudecanyes, Ernest Roger. Es repartirà la presidència amb el batlle d'Alforja i membre de Junts, Joan Josep Garcia, alternant-se la presidència de Secomsa. Ho faran gràcies a l'acord reeditat del passat mandat entre Esquerra Republicana, Junts i el PSC, i que garantirà la governança d'aquest organisme supramunicipal. També els expliquem que la cooperativa agrícola Falset Marçà, l'agrícola de Cabassers i la vinícola del Priorat han signat un acord de col·laboració. Totes tres volen impulsar un macroprojecte per millorar els processos de producció i de transformació de les olives i el raïm, també diversificar la gamma de productes i afavorir el relleu generacional, entre d'altres objectius. La iniciativa aplega a 600 socis i sòcies agricultors de 7 municipis del Priorat. En esports, el Reus Futbol Club Redis ja ha començat la pretemporada. Ho ha fet en un primer entrenament a les instal·lacions de l'estadi municipal, on s'han vist cares noves, com les de Ramon Folk o Aitor Serrano i d'altres de ben conegudes, com les de Nico Díaz, Modest Notario o Albert Miravent. I acabem amb la plana cultural, perquè el Tinglado número 1 del Port de Tarragona acollirà fins al 3 de setembre l'exposició Premi de Fotoperiodisme Camp de Tarragona, que recull les millors instantànies captades per fotoperiodistes de la demarcació. El Banc dels Aliments de Reus i les comarques de Tarragona es troba a punt de quedar-se sense magatzem. La venda d'unes propietats veïnes que afectaven part d'aquest magatzem ha provocat un canvi de propietaris. Des de l'entitat expliquen que una sentència els obliga a marxar i, tot i que aquesta es troba aturada i encara no s'ha fet efectiva, necessiten trobar una nova ubicació que també garanteixi el bon estat dels aliments que s'hi guarden i que serveixen per ajudar a 37.000 persones a la demarcació de Tarragona. Els ajuntaments de Reus i de Tarragona busquen una solució, mentre que des de l'entitat solidària continuen llançant també un missatge d'alerta per la manca de reserves des de l'arribada de la pandèmia. El Banc d'Aliments de Reus té com a objectiu lluitar contra el malbaratament d'aliments i ajudar els més necessitats per tal que ningú de les comarques de Tarragona pateixi la manca de recursos alimentaris. Des del seu naixement el 1996, el Banc d'Aliments disposa d'unes instal·lacions al carrer de l'Escultor Rocamora, on es troben els magatzems i les oficines. Es tracta d'un local que en aquell moment els va cedir la Unió Cooperativa Agrària i que fins al passat 2019 havien utilitzat sense problema. Aquell mateix any, una entitat bancària va vendre diverses propietats veïnes que afectaven una part del magatzem, sense saber, segons expliquen des del banc, que fos la seu de l'entitat solidària. El passat 7 de juliol, el jutge que porta el cas va dictar sentència i els va ordenar marxar de l'edifici. Una situació que a hores d'ara es troba parada, després de demostrar que el magatzem forma part del Banc d'Aliments del territori i no d'una entitat amb ànim de lucre. Tot i això, des del Banc d'Aliments busquen alternatives, ja que asseguren que les instal·lacions estan en males condicions i que no ajuden a conservar els aliments que reparteixen entitats solidàries. Es troben també en contacte, asseguren, amb els ajuntaments de Reus i Tarragona per trobar una nova ubicació. En estos momentos tenemos problemas con el propio almacén y el banco, problemas de tipo judiciales en el que este almacén ya, aparte de ser viejo, estamos en precario porque posiblemente tengamos que dejarlo y necesitamos ayuda de las administraciones para poder seguir siendo el Banco de Alimentos. Será o vivir o morir. A part de la precarietat de les instal·lacions, des del Banc d'Aliments recorden que la demanda ha crescut molt d'ençà l'arribada de la pandèmia. Una demanda en augment que no ha anat en consonància amb les donacions. Arriben menys aliments des d'Europa i els particulars també han reduït les seves aportacions, pel que han arribat a situacions puntuals a les que gairebé s'han quedat sense reserves. De fet, enguany el propi banc ha hagut de fer front a compres per poder seguir ajudant a les famílies que els demanen aliments. Hace tres meses estábamos casi vacíos en el almacén.
En estos momentos, gracias a dinero de subvenciones por parte de la Diputación y por parte de personas y entidades que han aportado algo de dinero, pues hemos podido comprar alimentos y estamos manteniendo el tipo, como se dice, pero necesitamos mucha ayuda. El banc ajuda al voltant de 37.000 persones a la demarcació de Tarragona a través de les 161 entitats que col·laboren i distribueix uns 5.000 quilos de menjar diàriament. I de la qüestió dels aliments, el problema de l'habitatge. El Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ha firmat diversos acords amb la Generalitat de Catalunya per la rehabilitació i construcció d'habitatges de protecció oficial. A Reus, aquesta inversió permetrà la rehabilitació de 76 pisos al barri de Sant Josep Obrer, propietat de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, i la construcció de 132 pisos de nova creació a la ciutat. L'objectiu és el d'incrementar el parc públic d'habitatge energèticament eficient i destinat, sobretot, al lloguer social. En total, a Catalunya es destinaran prop de 150 milions procedents del Ministeri i dels fons europeus Next Generation, tot plegat en el marc del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència del propi Ministeri. Ernest Roger, alcalde de Riudecanyes, ja és el nou president del Consell Comarcal del Baix Camp. Aquest dilluns s'ha constituït el nou plenari de l'ens supramunicipal en el que Roger i Joan Josep García, batlle d'Alforja, es repartiran la presidència durant els pròxims 4 anys. Ho faran gràcies a l'acord reeditat del passat mandat entre Esquerra Republicana, Junts i el PSC i que garantirà la governança de l'entitat. Roger, de fet, ha volgut remarcar la voluntat de pacte i de diàleg que hi ha entre els diferents partits polítics del mateix Consell. Ernest Roger ha estat escollit nou president del Consell Comarcal del Baix Camp. El batlle de Riudecanyes ho serà durant els dos primers anys per part d'Esquerra Republicana, mentre que els següents dos anys ho serà Joan Josep García, alcalde d'Alforja i representant de Junts. Tots dos alternaran la presidència, com els va avançar Canal Reus, amb la presidència de l'empresa comarcal de gestió de residus Secomsa. Roger ha rebut els vots a favor dels 25 consellers que sumen Esquerra, Junts i PSC, que han reeditat el pacte del passat mandat. Roger ha llançat un clar missatge d'entesa amb totes les formacions polítiques i ha remarcat la necessitat de comptar amb un organisme com el Consell per facilitar serveis als municipis del Baix Camp, sobretot els més petits. El consens polític entre els partits de diferents ideologies i maneres de fer que s'estableix legislatura rere legislatura és de vital importància en un Consell Comarcal com aquest, amb una comarca complexa, rica i amb grans potencialitats a la nostra vora. La gestió de l'habitatge, de l'aigua, dels residus, de la transició energètica, dels serveis socials, entre molts d'altres. Són serveis que en la majoria de casos els ajuntaments per si sols no poden dur a terme i que només es poden desenvolupar fent política, mancomunant serveis i buscant el màxim consens entre totes les poblacions i tota la comarca. Durant els discursos dels diferents grups amb representació s'han posat sobre la taula qüestions com la gestió de l'aigua o els residus, dos pals de paller del Consell Comarcal. Tot plegat en un context d'emergència climàtica i de sequera que afecta molts dels municipis del Baix Camp. Amb pocs recursos hídrics propis i molta massa forestal a tocar dels nuclis urbans. L'organigrama de govern s'aprovarà en un plenari que se celebrarà durant els pròxims dies. I continuem en plana territorial perquè el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural vol impulsar un pla d'acció de l'oli d'oliva de Catalunya per tal d'aconseguir millorar el valor d'aquest producte tant nacional com internacionalment. Part del sector de l'oli català s'ha reunit precisament aquest dimarts a l'Escola Agrària Mas Bové a Reus per consensuar quines accions s'han de dur a terme dins d'aquest futur projecte. Pujar el valor i el prestigi d'un producte tan valiós com l'oli d'oliva. Aquest és l'objectiu principal del nou Pla d'Acció de l'Oli d'Oliva de Catalunya, impulsat pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Prop de 100 persones del sector de l'oli han acudit a la presentació d'aquest nou pla celebrat a l'Escola Agrària Mas Bové a Reus per tal de formar part en l'elaboració de l'estratègia a realitzar en els pròxims anys.
Dins d'aquest projecte s'espera arribar a mesures consensuades que puguin provocar un canvi tant en el consum com en la imatge de les diferents denominacions d'origen protegit pel que fa a l'oli del territori. Nosaltres tenim 5 denominacions d'origen, fem oli de molt bona qualitat i el que hem de fer és instaurar la cultura de l'oli i que el consum de Catalunya s'augmenti, perquè ara ho estàvem dient aquí dintre. Sol que cada català s'envegués una botella d'oli i ja tindríem el problema resolt. El nou pla d'acció també pretén involucrar el sector primari i posar especial atenció en la pagesia. Dins de les decisions que marcaran el projecte, es considera prioritari tenir en compte l'opinió dels agricultors per tal d'enriquir i posar en valor no tan sols el producte, sinó també les persones que el produeixen. El que cal és crear estratègia, per això que és aquesta jornada, perquè entre tots crear una estratègia i una sèrie d'accions que permeten valoritzar aquest oli i sobretot buscar el valor afegit que repercuteixi amb els pagesos, perquè al capdavall el que es busca és que els pagesos se guanyin molt millor la vida i d'aquesta manera puguem seguir mantenint tot el sector primari al Camp de Tarragona i a la resta del país. Dins de les propostes per aconseguir que els consumidors valorin la importància de l'oli d'oliva a la nostra gastronomia, es presenta l'olioturisme, una pràctica que ja es du a terme en països pioners a l'exportació d'oli com Grècia. Aquesta activitat promet ser una manera dinàmica d'aprendre sobre les propietats i qualitats del producte de primera mà, amb tastos per distingir entre el sabor i la qualitat dels diferents olis. El consumidor, la verdad es que saben nada de aceite de oliva, consumo aceite de muy mal calidad y creo que las catas hedonistas y gastronomía son las herramientas más importantes que tenemos para promocionar el aceite de oliva virgen extra a todo el mundo. D'aquesta primera jornada, el departament espera que es concretin quines 5 mesures formaran part del pla d'acció, que tractarà de millorar la cultura de l'oli entre els consumidors per tal de fer pujar l'oli d'oliva de la categoria que aquest producte es mereix. I no deixem el sector agrari perquè la cooperativa agrícola de Falset Marçà, l'agrícola de Cabassers i la vinícola del Priorat han signat un acord de col·laboració. Totes tres volen impulsar un macroprojecte per millorar els processos de producció i transformació de les olives i el raïm, com també per diversificar la gamma de productes i afavorir també el relleu generacional, entre altres objectius. La iniciativa plega 600 socis i sòcies agricultors de 7 municipis diferents del Priorat. No va ser una idea, va ser una necessitat. Les tres cooperatives, dos d'elles produeixen majoritàriament vi i Cabassers només produeix oli. Només tenim una bodega al terme de vi, però només produeix oli. Llavors la vinícola, que és a dir, la seva dedicació principal és el vi, els sortia... fan una producció petita d'oliva i no li és prou rentable obrir el molí. Vam estar parlant-ho a la cooperativa de Cabassers i vam iniciar aquest projecte. Nosaltres tenim enguany entre oliva ecològica, que la Cabassers ja té una línia ecològica, doncs la portaríem cap a Cabassers per aprofitar que ells ja ho saben, ja l'estan fent aquesta producció. Llavors nosaltres tenim raïm de Yoko Priorat i el portaríem a la vinícola del Priorat. I el raïm que tenen d'Ió Montsant, tant a Cabassers com a la vinícola del Priorat, ens el portarien aquí i l'elaboraríem nosaltres. Intentem aprofitar tots els actius que tenim les tres cooperatives per ser més viables i ser més sostenibles entre els tres. Per tant, agruparem produccions i, a més, intentem incrementar les produccions gràcies a aquest acord. Però sí que és cert que detectem des de fa un temps que tenim una pota coixa, una espasa de Mocles molt greu, que és tot el tema de la producció al camp. Ja sigui pel tema del canvi climàtic o de la nova adaptació climàtica que ens està afectant molt, ja a dia d'avui, com tot el tema del relleu generacional, que també és un altre dels greus problemes que tenim. Tenim una comarca que som molt poca gent, hi ha molt poc relleu generacional i hi ha molta feina a fer. Perquè si la gent se va fent gran, no hi ha relleu generacional i això complica molt la producció. Llavors, aquest projecte ha estudiat molt bé aquest relleu generacional. Amb aquest eix estratègic tindríem la creació de dos espaiters. Un espaiter és una figura on la cooperativa contractarà pagesos perquè facin una prova a veure si s'adapten a l'activitat agrària. Evidentment, un espaiter per incorporar joves agricultors a la comarca del Priorat, tenim unes necessitats socials i econòmiques que també ens ve amb cor a col·laborar amb altres ens de la comarca, estaríem parlant dels ajuntaments com a Consell Comarcal, per tal de fer projectes conjunts. Tot això ho volem fer entre les tres cooperatives principalment, que hem arribat amb aquest acord d'intercooperació, i intentem sumar, ja et dic,
tant els 7 ajuntaments com el propi Consell Comarcal, amb un model de cogovernança que estem començant a estudiar per veure com ho podem fer. I és un projecte doncs, molt ambiciós, és un projecte que cooperarem tots els productes que fem, tant vi com oli, com el producte que estem fent en la comercialització i en tot el que implica donar-ho a conèixer en qualitat, perquè els productes, com sabeu, que fem al Priorat són tant de qualitat. Moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara. El Reus Futbol Club Redis ja ha començat la pretemporada. Ho ha fet en un primer entrenament a les instal·lacions de l'estadi municipal, on s'han vist cares noves, com les de Ramon Folk o Aitor Serrano, i d'altres ben conegudes, com les de Nico Díaz, Modest Notario o Albert Miravent. També ha fet acte de presència el golejador Sergi Moreno, que encara està de baixa per lesió. La pilota ja roda de nou a l'estadi municipal. Els jugadors del Reus Futbol Club Redis ja han tornat de vacances i han estat convocats a un primer entrenament que ha donat inici a la pretemporada. De fet, una pretemporada especial i il·lusionant, donat que enguany s'estrenen a la Tercera Federació. Bueno, més que sensacions, il·lusions, totes, perquè estem en una categoria on volíem estar, on el projecte va iniciar-se fa 2 anys amb l'objectiu d'estar l'abans possible a categoria nacional, ho estem, iniciem la trajectòria d'aquest equip o aquesta nova etapa amb tota la il·lusió del món. La nostra intenció és viure el millor possible aquesta pretemporada, entrenar tot allò que creiem que serà important i del que ens trobarem i del que volem ser dominadors, i a partir d'aquí, a mesura que ens apropem a l'escala, doncs centrar totes les nostres forces en arribar a aquesta primera jornada el més preparats possible. En aquests primers dies d'estiu, el club ha anat oficialitzant les baixes de cara a la pròxima temporada, però també els fitxatges i les cares noves, com és el cas del retorn de Ramon Folk i d'Alberto Benito a la capital del Baix Camp. Tant ells com la resta d'incorporacions han participat en aquest primer entrenament. De cara a les baixes, sobretot agraïment, gratitud per tot el treball que han fet durant un any o 2 temporades en alguns d'ells, però això és futbol i des de la nostra posició doncs, hem de prendre decisions, i de cara a les incorporacions doncs, contents, perquè crec que incorporem pràcticament tot el que hem volgut, dins de les possibilitats del club, dins de la importància que té per nosaltres en que els jugadors que venen tinguin passat roig i negre, tinguin aquesta identitat, aquest ADN Reus. Una altra cara que ha protagonitzat la cita d'aquest dilluns a l'estadi ha estat la de Sergi Moreno. El roig i negre, que encara està de baixa per lesió, ha seguit de prop l'entrenament a l'espera de començar la rehabilitació la pròxima setmana. El primer duel de la temporada està previst per el 10 de setembre contra l'Escala. Fins a llavors, l'equip, sota les ordres de l'estaf tècnic, entrenarà per estar a punt per a una nova temporada il·lusionant a la Tercera Federació, on de ben segur buscaran col·locar-se en una bona posició a la classificació. I precisament una de les cares noves d'aquest primer entrenament ha estat la de Jordi Oribe. El mitjapunta esquerrà s'ha incorporat a l'equip dirigit per Marc Carrasco aquest mateix dilluns per reforçar l'atac dels roig i negres. L'ex del Reus B prové de la Rapitenca, on ha estat l'autor del gol de l'ascens fa 2 temporades i del gol de la permanència aquest mateix curs 2022-2023. Amb l'arribada d'Oribe, el Reus ja només compta amb una fitxa lliure que haurà de ser ocupada per un jugador menor de 23 anys. I del masculí, el Reus femení, que continua sumant també incorporacions i reforçant la plantilla de cara a la pròxima temporada. La portera de l'equip, Judit Cunillera, ha anunciat la seva renovació i continuarà defensant la porteria reusenca una temporada més. Pel que fa als fitxatges, l'última incorporació és Xènia Peris, davantera provinent del Morell, que arriba al conjunt roig i negre per reforçar l'atac i aportar gols al conjunt roig i negre. Amb aquest ja són 3 els fitxatges que s'han sumat al club durant aquest mercat d'estiu, juntament amb la central lituana Enrica Butrek i el retorn de la migcampista Júlia Francesc a la medular de la plantilla. I de futbol parlem de voleibol, perquè aquest cap de setmana a la platja del Regaral de Cambrils acollirà la 6ª fase del Campionat de Catalunya de vòlei platja. Aquesta prova, que començarà dissabte 29 de juliol a les 9 del matí, reunirà els millors tàndems masculins i femenins que lluitaran per aconseguir punts importants per la final del certamen que es disputarà a Badalona.
El Campionat de Catalunya de Vòlei Platja torna un any més a fer parada a Cambrils. El dissabte 29 i el diumenge 30 de juliol, la platja del Regueral rebrà més de 180 esportistes que disputaran una de les fases del torneig de més alt nivell d'aquesta modalitat al territori. Tot i que l'any passat la Vila Marinera va acollir la final de la competició, enguany tindrà lloc la sisena fase, que suposarà una jornada clau per assolir els punts que faciliten la participació a la final. Cambrils és una seu fixa en aquest circuit des dels últims 8 anys, quan es va estrenar l'actual format de competició. Llevamos muchos años, nos sentimos muy cómodos trabajando con el municipio de Cambrils y bueno, prueba de ello es que estamos aquí un año más, esta vez con una de las pruebas del circuito, pero bueno, que desde un acuerdo desde hace varios años, pues vamos alternando la prueba, una prueba con final del circuito. Aquesta fase del Vichy Català en Volley Tour 2023 s'iniciarà el dissabte a les 9 del matí i finalitzarà el diumenge, amb les finals de la seu de Cambrils a les 6 i a les 7 del vespre i la posterior entrega de premis a les 8. Entre els esportistes que competiran seran presents els actuals guanyadors de l'últim campionat de Catalunya, Dexter Edwards i Elio Carrodeguas en la categoria masculina i Kadri Puri i Erika Kliokmanaite en la femenina. La propera prova del circuit tindrà lloc a Empuria Brava el 19 i el 20 d'agost, mentre que la final es disputarà a Badalona l'últim cap de setmana d'agost. Ja es pot visitar l'exposició Premi de Fotoperiodisme Camp de Tarragona, que reuneix les millors fotografies presentades a l'última edició del Premi de Periodisme Mañé i Flaquer. La mostra, que té lloc al Tinglado número 1 del Port de Tarragona, aplega 44 obres presentades per fotoperiodistes en la categoria Fotoperiodisme Camp de Tarragona. Les seqüeles dels llargs episodis de sequera, les tràgiques conseqüències del tiroteig perpetrat per un ex-treballador de Securitas o la bellesa acrobàtica de la Fira del Circ Trapezi de Reus són alguns dels moments captats en les fotografies que formen part de l'exposició Premi de Fotoperiodisme Camp de Tarragona. Aquesta cerca de fomentar la consciència social i promoure el valor del fotoperiodisme compromès i la seva capacitat per atraure l'atenció sobre temes importants, però també històries petites, totes vinculades informativament al Camp de Tarragona. Per reivindicar la feinada i la transcendència de la feina que fan les companyes i companys fotoperiodistes. I són imatges que ens serveixen per recordar allò que va passar, però moltes vegades també històries petites. Sempre he vist que la fotografia serveix per fixar un instant, tal com ha dit ell, però també per emmarcar una cosa fixa. No necessàriament és un instant, sinó també a vegades retallar i fixar la mirada sobre un punt concret. Això és el que el fotoperiodista el que fa és això, assenyalat allò que has de veure, indicat allò que vol destacar. Les 44 fotografies exposades al Tinglado número 1 del Moll de Costa del Port de Tarragona han estat realitzades per un total de 13 fotoperiodistes i presentades en la 35a edició del Premi de Periodisme Mañé i Flaquer. La imatge guanyadora d'aquesta edició va ser Desnonament, del fotoperiodista Josep Lluís Sallart, que ens mostra el moment en el qual una dona recull les seves pertinences en ser desnonada. Després de fer estada per Tarragona, les fotografies s'exhibiran a les ciutats de Reus i Torredembarra. Repsol t'ofereix el temps. Moment per mirar el temps, ullada al temps de les pròximes hores. Avui hem tingut un dia amb sol brillant a tota la demarcació, però amb unes temperatures més suaus i amb un aire que s'ha fet notar arreu de la ciutat. Demà dimecres seguirem amb aquesta tendència pel que fa a les temperatures, amb unes màximes de 32 graus, però que poden arribar fins als 35 en punts com Móra d'Ebre. Tot plegat, però amb un sol també ben present. Pel que fa a la resta de la setmana, sembla que baixaran les temperatures, amb unes màximes que no arribarien als 30 graus, se situa entorn dels 29 graus i amb una previsió de pluja a diversos punts de la demarcació de cara a la jornada de dijous. I anem a fer 4 punts d'agenda de cara a demà dimecres en el màrquet del cicle Contes a la Fresca que organitzen les biblioteques municipals de Reus. Es llegiran contes inclusius amb la Lliga d'Afectats Reumatològics i Discapacitats a la plaça Maria Àngels Uller a 6:15 de la tarda. D'altra banda, Castellvell del Camp segueix amb la seva festa major de Santana, que ja arriba a la seva fi. De moment, demà, dia de Santana, a les 9 del vespre, se celebrarà l'espectacle Improderades amb Castelldefocs inclòs.
I amb aquests apunts culturals, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també a través de les nostres xarxes socials. Gràcies un cop més per la confiança i ens retrobem demà a les 2 del migdia. Que acabin de passar un bon dimarts.